amable. Gràcies. Han entès això de la World Cup? Sí? És que a mi em va costar entendre. Una mica. Bueno, jo pensava, dic, ja que ens han ajudat un nen, una nena, jo pensava, per què no hi ha alguna senyoreta del públic que vulgui sortir a l'escenari? Alguna mama? Home, una miqueta més... Ell ha de sortir? Home, per si ho està, o estan dient, Cris, vine cap aquí, li fa un fort aplaudiment. Parla la mare de totes les criatures. Parla la mare tan viral, mira, si no t'importa, aquí tens unes... Aquí darrere unes escales improvisades. Sé que tant més que volta la comparsa i per aquí darrere, veus? Tu que tenim ben així. Què tal, com estàs? Estàs bé? No, no, si no pregunto, afirmo, sé que estàs bé, sí. Bueno, com és el teu nom? Gemma, veig que suposo que ets la monitora d'un grup d'aquí. Perfecte, veus que és bonita. Els nens t'estimen, Gemma? Depèn del dia. Home, avui com se van de passeo, no? És sí. Bueno, Gemma, jo pensava fer un número de màgia molt original. T'agrada el joc de màgia amb cartes, Gemma? Anda, que original, eh? A que no l'has mai cap, a que no? Segur que no, és el primer. Bueno, Gemma, atenció senyores i senyors, anem a fer servir cartes de pòquer. Atenció, 3 mesos per aprendre a fer la cascada. Quan dic cascada no pensin malament, sobretot els adults, eh? Us ensenyo el que és la cascada. Això és la cascada, atenció. Normalment quan fet això la gent aplaudeix. Ho tornaré a fer, no es preocupin. La gran cascada. És una passada. Però vols que vols fer això et paguen, tipa. Bueno, ara sí, de veritat, anem a fer un número de màgia amb cartes. Coneixes la baralla espanyola? Sí? Bueno, no importa perquè aquesta és la francesa. Cors, piques, trèvols i diamants. Mira, no t'importa costar-te una miqueta més. Si tu vols que el terra es belluga, ho diries normal. O sigui, no t'espantis, és que és així. Vull dir, tampoc té més. Ara, senyors i senyors, que vegin bé que... Sí que es belluga, sí, eh? Sembla una cosa... Bueno, vull que vegin bé que és una baralla d'aquestes de pòquer, corazones, piques, trèvols i diamants. Vull que agafis les cartes i que les barregis. No passa res. Amb aquesta habilitat que et caracteritza. No, barreja com tu vulguis. Però me les has de tornar al mateix ordre que te les he donat. Gràcies. Home, és que això de la màgia tiene su cosilla, saben allò que... Bé, ja està, ja les has barrejat. Molt bé, vaig a barrejar una miqueta, senyores i senyors. Això és el que es diu la barreja americana. Es diu americana perquè aquí al final, veieu, fa una cascada. Com les cascades del Niàgara. Per això li van posar la barreja americana. Però hi ha una petita variant, que és la barreja americana del sud, que és igual, però aquí baix. També tenim la barreja americana del nord, que està aquí dalt. Bueno, tenim la oest, la est... També tenim la barreja andalusa. Hi ha algú d'Andalusia? Hi ha algú d'Andalusia? No? Millor. Ah, sí, que hi ha un senyor. Canta molt simpàtica, eh? Com ho mesclen en Andalusia? Així. Ole! Ara ja deixeu les cartes, no? També tenim la barreja de Canàries, que és la que fa una menys. Per lo de l'hora. I per últim tenim, senyores i senyors, la barreja catalana, la de la terra. Saps com és la catalana? Aquesta gafinsa que fa mal, eh? Com barregen a Catalunya? Així. Perquè no es gasti les cartes i duren per sempre. Aquesta broma, de veritat, fora de Catalunya fa molta gràcia. Jo aquí l'explico sense ni ens ofendre, no s'ho prenguin malament, tampoc, eh? Bueno, l'important, senyores i senyors, és que totes les cartes estan molt ben barrejades. I ara anem a fer un número molt original. Segur que et sorprendrà. De què es tracta? És molt senzill. Es tracta que tu agafaràs una carta, la que vulguis, i jo te l'endivino. Ah, que mola! Segur que no l'heu dit mai, que no? Bueno, alguna vegada, el que passa és que els mags me'l copien, però jo com el vaig inventar jo, per tant jo el vaig fent, eh? Per tant, jo poso les cartes en ventall i t'agafes una carta, la que te cridi l'atenció. No veus que hi ha una carta que diu, cógeme, cógeme? Fria meva. Mira que portem temps a assajar-lo aquest, eh? Però veig que encara no... Bueno, mira, ho farem diferent, com que ha quedat una miqueta estrany, ho fem diferent. Si t'assembla bé, jo aniré passant, quan tu vulguis em dius que em pari, i ja està, sí? Saps idiomes? Bueno, doncs digues stop. En tot ho vulguis. Stop aquí, perfecte, agafes la carta,
la mires, o ensenyes al tipo, diré al tipo per fer un més internacional, és important que ningú la digui, tothom en silenci, perquè jo el que intentaré serà endevinar-la. Sí? Tothom l'ha vista? No. Sí? Ja està, més o menys? Home, suposem que la gent del fons no la veu. Però vull dir que és normal, però almenys la gent més... Sí, ja està, doncs posa'm aquí en medio del mazo i més clar. Ja veureu que el joc és molt bo. Avui aquest és la primera vegada que el presento, però és molt bo. Espera, que ens hem equivocat. És que l'havies de signar. Perdoneu, no l'has signat, no, ja tinc. És que m'he despistat, no l'has signat, no? Es nota que és la primera vegada que el faig, eh? És que si no la signes el joc no funciona. Té, signa-la, sisplau, perquè... No t'importa si m'és un dos pistes, que malo. Ara sí, de veritat. Agafa, no, per la cara. Posa una signatura, qualsevol cosa personal, com per exemple el número de telèfon, és molt personal. Vull dir, a saco ja, ràpid, vull dir, no hem de perdre el temps, eh? Sí? Sí, em posa el retolador, que jo el vaig aconseguir com tu, per un despiste del mago. I encara dura. Molt bé, doncs ara sí que has d'agafar la carta i bufar. Saps per què és? Perquè saps aquí la pinta. És que si no la pinta es corre i fa un fastig terrible. Molt bé, doncs ara sí, jo aniré passant les cartes i quan tu vulguis em dius, alto, basta, stop, menys, so, que no m'agrada. Sí? Jo vaig passant i quan tu vulguis, a veure que s'acabin, eh? És que soc molt ràpid. En tot el que fa soc molt ràpid. Bueno, en tot no. Però amb això soc molt ràpid, sí? Et prepares? A la de 3, eh? 1, 2, 3. Bé, on tu vulguis. Ja, posa la carta, que jo no la miro. Puta, que més dones, si ja sé quina és. Però l'important, senyors i senyors, del joc no tracta d'endevinar la carta. El que farem serà barrejar totes les cartes i les posarem a l'interior del seu estuig de cartes. Vull que agafis l'estuig. Vull que ho comprovis. Vull que miris aviam si hi ha alguna carta dintre, hi ha alguna cosa. Hi ha alguna carta? No. Hi ha algun enanito? Tampoc. Hi ha alguna persona? Mira bé que podria haver una persona, perquè clar, tal com estan les hipoteques, la gent acabarà visquent a qualsevol puesto. Està bé, no l'estuig? Molt bé. Tot el que anem a fer, senyores i senyors, és a posar totes les cartes a la teva carta signada, barrejada i tancada. Encara per dificultar més el número, li posarem una goma elàstica. Però ja en tens de gomes? Bueno, però jo en tinc una, si no t'importa. Més que res perquè me l'acabaria quedant. I llavors diria, mira, és mago, és xorizo, també, vull dir que... Comprova-la, de veritat, dona fera que és una goma normal i corrent, que no té cap cosa estranya, és correcte? Tu saps per què les gomes tenen un forat en el mig? No, perquè si no, no seria una goma, és una altra cosa. Molt bé. Perfecte, doncs el que farem, senyores i senyors, és posar la goma elàstica aquí al voltant de les cartes que es vegi bé, de manera que l'estuig no es pugui obrir. I jo el que te demanaré, si pots aguantar així, amb el peu esquerre més endavant, si et rotllo... Aixeca del telecupon, així, amb elegància. Saps per què serveix el teu? Per res, però que queda molt elegant. Sí, és una passada. Així, que tothom la vegi. Perquè, senyores i senyors, mentre aguantes l'estuig, a mi m'agradaria que alguna persona vingués a comprovar el material que tinc aquí. Per exemple... Mira, fem una cosa, en Gerard, acosta-te. És que en Gerard i jo fa temps que ens... És que he vist que la corona, en Gerard avui celebra el seu aniversari, no? Així et ve damunt, eh? Que si la gent es despista. És alumne teu, en Gerard? Bé, molt bé. Gerard, vine un momentet cap aquí, cariño, no has ni de pujar. Mira, Gerard, vull que amb molt de compte agafis això que tinc aquí. Que com pots veure, Gerard és una miqueta delicat, només vull que te'l miris, és un ganivet d'aquest de cuina. I ara, Gerard, aquí tinc un sobre. També m'agradaria, Gerard, que tu mateix, que agafis el sobre amb l'altra mà i que miris si hi ha alguna cosa dintre, Gerard. Així amb energia, Gerard. Quants anys vas, carinyo? 6 anys. Tot el material és normal, Gerard? Sí? Doncs ara sí, li feu un fort aplaudiment de simpatia i de felicitat. Gràcies, Gerard. Gràcies. No hi havia ninguna corona més per aquí avui, eh? Perfecte. Molt bé, doncs ara sí ja pots agafar el ganivet. Perquè, senyores i senyors, sí, pots tornar a portar, Gerard, la monitora ara ve. Però és que et mira com diguent ella es queda. I jo bé, oi? Ara el que farem, senyores i senyors, és posar totes les cartes aquí dintre del sobre, així és, a l'interior, vull que comprovis, vull que toquis la veritat, estan tot l'estuig aquí, de veritat vull que el notis. Correcte, molt bé, ja pots deixar el ganivet. Perquè el que anem a fer, senyores i senyors, és aforallar el sobre. I ara l'únic que hem de fer és una cosa molt senzilla, és aixecar un dit de la mà, perquè si fas del tot ningú nota. És que hi ha gent per tot, eh? Molt bé. Sí? Ja està, mira el mismo, ah, que casualitat. Sí, home, és que aquest és el de... O el de...
Well, de... Bueno, és igual. Mira, fem una cosa. Vull que amb el Tiberi donis un copet a les cartes. Així. Clinc. No, però has de fer el clinc, si no el joc no surt. És important. Clinc. Saps què ha passat amb aquest cop? Que la goma elàstica que havíem posat, us en recordeu? Ha saltat. Ja veuràs, dona un altre copet. Clinc. I ara l'estoig de cartes s'ha obert. Un altre copet. Clinc. I ara màgicament ha pujat una carta. Has notat com puja una carta? És que el juego és la leche. Mira, donem un altre copet. Així, clinc. Es tanca l'estuig i es posa la goma. I dic segur, senyores i senyors, que si traiem el ganivet, hi ha una carta a la sala. Mira, senyores i senyors, per l'aplaudiment de simpatia. Moltíssimes gràcies, aquesta carta és per tu i per tornar al teu.